Bona nit, benvinguts a l'Angle Obert, l'espai de política municipal del Nou TV. Avui tenim amb nosaltres a Mercè Cabanes, ella és l'alcaldessa de Taradell. Bona nit, Mercè. Bona nit. Com va aquest any, mig any de legislatura, no? Després de renovar de revalidar la majoria absoluta al juny? Molt bé, treballant, treballant i treballant. Com ha canviat Taradell en aquests últims 4 anys? A veure, jo diria que hem passat d'una manera de fer, com ho explicaria, per un cantó hem fet la transició energètica, estem fent, o sigui, vam apostar fa 4 anys molt clarament per la transició energètica i això s'està fent. Per l'altre vam apostar perquè la cultura no només sorgís del gran aspersor que tenim, que és la Biblioteca Municipal de Taradell, Antoni Pla de Valls, sinó que s'ampliés i agafés altres vessants i altres disciplines. I per tant, doncs, hem ampliat. I l'altre diria que a vegades el que més m'ha satisfet és sentir, m'han tractat bé a l'Ajuntament, tot i que no hi conec ningú. Una mica això, aquesta obertura de l'Ajuntament i aquest tractar igual, tant és qui votis, tant és d'on siguis i tant és com siguis. O sigui, crec que això, per mi, seria el més important. Aquests els canvis més importants. Recordem que els resultats van ser de 9 regidors per FEM Taradell i 4 per Junts per Taradell. L'equip de govern i vostè com a alcaldessa van sortir reforçats? Sí, la veritat és que sí, però per xifres, no ho dic perquè em vingui de gust dir-ho. Vull dir, era, per nosaltres era un repte de dir, a veure, la gent fa 4 anys doncs podia votar per diferents circumstàncies. Se'ns va dir que se'ns havia votat perquè estava de moda presentar una dona, se'ns va dir que era perquè l'entorn d'Esquerra doncs era molt potent fa 4 anys, se'ns va dir per diferents circumstàncies. Sempre deia que hi havia un equip al darrere, un equip molt competent, un equip treballador, un equip que es podia confiar en ell. I ara, 4 anys després, doncs presentar bàsicament 6 de les 9 persones que havíem estat a l'equip de govern, però amb les mateixes idees i amb la mateixa manera de fer, doncs es va demostrar que la confiança es mantenia per part del poble, la qual cosa és molt d'agrair, i no només això, sinó que vam ampliar una mica la diferència, vam superar, o sigui, no amb número de vots, perquè evidentment no hi va haver la mobilització que hi va haver fa 4 anys, perquè a més fa 4 anys van coincidir les eleccions amb les europees, on es presentava el president Puigdemont, sinó que el percentatge de vots doncs encara va ser una mica més bo per nosaltres i per tant doncs sí, hem sortit, jo sempre dic que és com una revàlida i ens feia molta il·lusió passar aquesta revàlida perquè realment es ve, no sé, es veu allò, a vegades algú et diu la feina feta, doncs sí. I intentem ser el més humils possible, però a vegades, a part de ser humils, però també cal constatar les coses com són i les coses han anat així. Fa 2 setmanes Santi Estragués anunciava que deixaria l'acte de regidor i que també deixaria de ser el cap de l'oposició. S'esperava aquesta decisió? Home, ja l'esperava a partir d'una entrevista del Nou. El Nou ja va dir que estava plantejant deixar-ho i ho esperava perquè exactament el 24 de juliol la número 2 de Junts per Taradell, Compromís Municipal, va venir a dir-me doncs, que seria la nova cap de l'oposició. Per tant, sí, esperava d'un dia a l'altre aquesta decisió. I Mercè Cabanes acabarà el mandat? Perquè també és un dels temes que... Ell mateix m'ho va dir, quan li vaig demanar l'altre dia que li explicàvem els pressupostos, li vaig dir, què, plegues o no plegues? I em va dir, bé, és més difícil del que em pensava, que va, bueno, deixar una persona i tal. Diu, però el que m'han dit és que tu plegaries. Dic, a veure, tots els rumors solen tenir una base, el que passa que també hi ha una dita, que si vols mentir digues el que sents a dir. Hi ha una base i és que realment un mes abans de les eleccions em van diagnosticar una petita afecció que ja tinc superada, però que esclar que m'ha impedit doncs, potser portar el ritme, sobretot de caminar pel poble, que és el que feia més, i que se'n veia més, diguem així, no és el que fes més. Faig altres coses, però se'n veia molt i esclar, doncs allò ara quan torno a sortir, ai, com és que no sorties? Bé, perquè tenia això, i clar, la gent després diu, ai, així es plegaràs. No, sempre he dit, de totes maneres, sempre he dit que a mi els 6 anys del model mexicà, per exemple, del model francès, 5 anys així, penso que és bo, però tirarem tant com puguem. Vull dir que no tinc pensat plegar, al contrari, cada dia amb més entusiasme i amb més força perquè realment l'equip doncs, és molt potent i t'empeny, o sigui que tu ho estives i ells t'empenyen.
I aquest canvi amb l'oposició el veu bé a l'entrada d'en Xavier Codinachs doncs, com a regidor de l'oposició i que Araceli García passi a ser el cap de l'oposició? Hi haurà més comunicació? No ho sé, depèn d'ells. Xavier Codinachs el conec per qüestions familiars de tota la vida i l'Araceli, això, depèn d'ells. L'experiència i el treball d'aquests darrers 4 anys fa que aquesta legislatura no hagi hagut de començar de zero i que per tant no hi hagin projectes engegats. Un d'ells, per exemple, és el segon pavelló, no? A punt ja de començar la segona fase. Sí, el mes que ve esperem, el mes de gener. Totes aquestes grans obres sempre s'endarrereixen en aquests moments per la falta de subministraments. O sigui, quan et falta... falten subministraments. S'havia d'haver acabat aquesta setmana i encara falten alguns detalls de la primera fase i per tant la segona començarà el mes de gener. Esperem que amb els 9 mesos que està previst es tiri endavant aquesta segona fase de l'annex del pavelló. Veiem complicat, per això, per aquest tema dels subministraments i de com van les empreses. I clar, les licitacions, sabeu, les licitacions públiques són licitacions i ha guanyat una empresa que no és la que ha fet la primera fase, per tant, doncs, haurà d'agafar el tren i bé, hi haurà potser una mica més de dificultat inicial, però esperem que vagi molt bé. Refereixo, suposo, per engegar o per poder ja disposar de la pista, no? Que és una de les necessitats de les entitats esportives. Exacte, la idea era, si hagués començat aquest mes, doncs amb els 9 mesos, doncs el proper curs d'activitats escolars doncs, hagués pogut ja començar entrenaments, que és la base d'aquest annex, és per poder-hi fer entrenaments i les activitats aquestes que no es poden fer ara en el pavelló actual per manca de temps, perquè tot es concentra en unes determinades hores. Però bé, esperem. Mira, fa un any jo tampoc em pensava que tinguéssim ara el pavelló, perquè vam haver de fer un procediment negociat quan la licitació havia quedat deserta el mes de juliol i ho hem aconseguit. O sigui que i s'agraeix a tothom que hi ha participat, des de l'antic regidor d'esports, l'actual, etc. Vull dir que ha anat molt bé, per part dels tècnics i per part de l'empresa que l'està realitzant. Aquestes, de fet, no seran les úniques obres que es podran veure al poble properament, no? Hi ha l'acció de la zona comercial, la cruïlla del passeig Domènec Ser, la rampa de l'aparcament 1 d'octubre. Es preveuen o venen mesos d'obres? Sí, perquè bé, nosaltres el POSC, per exemple, que és el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, la Generalitat ens el va donar l'any 19 per l'any 24. I és aquest, és el que encetarem el mes de gener, quan acabi la temporada de Nadal, doncs amb l'àrea comercial per fer una mica com més pacífica des d'un punt de vista de mobilitat de vehicles i per comoditat de les persones doncs, que venen a comprar i a atendre els diferents serveis i establiments que hi ha al centre urbà. Aquesta és una obra important, però que això, que la subvenció doncs, ens la van donar el 19 per aquest any 24, vull dir que anava supeditada a això. Una altra obra important, que encara que no es veurà tant, però sí que per nosaltres també és important, és anar acabant de posar els canvis de LEDs, de llums energèticament diguem renovable, més eficients en una part, perquè només ens dona per una part de la zona de la esportiva, de la zona Sant Jordi, no? Això també aprofitarem per arreglar voreres, és una zona que sobretot a l'estiu molta gent de fora doncs, la coneix perquè quan es fan els tornejos tant al tard, al mes d'abril, finals d'abril, com el torneig de F5, de futbol 5, al mes de juliol, doncs ve molta gent. I en aquesta zona doncs, també mirarem de buscar solucions, per exemple, per tenir un aparcament ja estable molt més gran. Estem en tractes i ens en sortirem per tenir ja més espai per estacionar a la zona i no perjudicar tant els veïns, però alhora doncs, fem aquesta obra. Parlaves també al principi d'aquests temes energètics, no? De fet, des del primer moment l'Ajuntament en aquests últims anys ja ha apostat també en el tema de plaques solars, ara també doncs, que hi ha la cooperativa Tarsus, és aquest el camí que s'ha de seguir? Sí, mireu, fa 4 anys i mig, o fa 5 anys, quan vaig començar a fer la llista, l'únic perfil professional que tenia clar que havíem de tenir era
un ambientalista, perquè, ja fa 5 anys que era evident que la transició energètica, o com li vulgueu dir, és fonamental. I per tant, tot allò que té a veure amb sostenibilitat, doncs, és el futur. Vull dir, hem de deixar un planeta el millor possible en els nostres descendents i per tant doncs, hem d'apostar-hi. I ho vam fer i vam començar doncs, des de les reduccions d'IBI, des de l'ICIO, ajudar i, per exemple, promoure doncs, que la gent que tenia ganes de tirar endavant Tarsos, la Taradell Sostenible, doncs, ho pogués fer, els hem ajudat tant com hem pogut i ens sembla doncs, que aquest és el camí, és anar unint esforços per tal de que siguem el més sostenibles possible. Aquests dies també s'està parlant molt del tema de la sequera. Us heu plantejat el tema de restriccions? Com està el tema de l'aigua? No, a veure, en principi està igual que els altres pobles doncs, que rebem l'aigua del Ter. Vull dir que el que passa és que en principi consumim menys del que, de les dotacions que tenim. Per tant, ens sembla que a partir de totes les campanyes genèriques d'estalvi, doncs, la gent realment s'ha adonat de la importància de l'aigua. Qui no ha viscut en casa de pagès sense aigua corrent o en països que no tenen aigua, doncs sap la importància, a vegades no li donem la importància que realment té, no? Amb els petits detalls i notes que ha baixat una mica el consum. O sigui que en aquest sentit és positiu i que per tant cal agrair a la ciutadania que va agafant aquesta idea de que l'aigua no cau del cel, com diu la publicitat, sinó que realment és un bé escàs, que és el petroli del segle XXI i que hem de fer el possible doncs, per ajudar. En aquest sentit, a veure, quin gasta més són les indústries, però encara no hem hagut de fer les mateixes restriccions que els altres, vull dir que el consum està pautat i no anem, en aquests moments no hem de prendre cap més decisió, però qualsevol dia n'hi haurem de prendre. I ara el que vam fer ja al principi del nostre mandat era amb algunes fuites, doncs vigilar, perquè tenim massa fuites a tots els municipis, però també ens sembla que estem uns 20% de... i això s'ha d'intentar, doncs, intentarem, si aconseguim subvencions, doncs millorar tot allò que es pugui millorar per evitar. En el ple del mes d'octubre, que creia, es va aprovar les ordenances fiscals. Us vau veure obligats a pujar l'IBI una mica amb el que s'ha fet, doncs, o que han fet la majoria de municipis? A veure, és que la nostra situació és una mica dur de parlar-ne, però la nostra situació, la de Taradell, és diferent de la majoria de municipis del nostre entorn. O sigui, per un cantó no tenien ni romanent positiu, com tenien, o sigui, calaix ple, com tenien els altres dels anys d'estalvis. No n'hem tingut, teníem negatiu, com vam arribar al 2019, i per l'altre, els impostos, això sempre s'han aventat Convergència o ara Junts, estan a un nivell inferior que la majoria de pobles del voltant, per exemple, doncs, l'IBI, el coeficient doncs, és menor, etc. I per tant es paguen menys impostos que pobles del voltant, quan els serveis són realment, penso, bastant potents. Vull dir, això és clar. Què passa? Que alguns d'aquests serveis són deficitaris i que s'han de complementar i després hi ha una sèrie... O sigui, per un cantó tenim els impostos que cobreixen les despeses ordinàries generals i per l'altre tenim les taxes doncs, que ja cobreixen serveis específics que els dona l'Ajuntament sí o sí, que són obligats que els donem, com pot ser la taxa d'escombraries, etc. Però a vegades la gent es pregunta, i per què fent bé les coses com fem a Taradell des de fa més de 20 anys, que fem una recollida selectiva exemplar, perquè ho és d'exemplar, recollim més del 86% de selectivament, per què encara ens fa pagar més? Doncs perquè és car, és recollir selectivament és car i hem de trobar fòrmules. Després feia anys, durant 3 anys arran de la pandèmia vam decidir que no pujàvem impostos perquè clar, també és que és això, vam començar el 19, juny, juliol del 19 i el 12 de març del 2020 comença la pandèmia, doncs aquell any ja no vam poder pujar impostos perquè allò hauria sigut realment molt agressiu per la ciutadania, és que no. Aquest any ens hem vist obligats perquè, a més, alguns dels informes doncs, que teníem per part de la Diputació de Barcelona d'estudis doncs, ens deien si no aconseguiu 200.000 euros més de l'impost de l'IBI, que és el més important, és l'entrada més important, més o menys per un valor d'un milió i mig sobre 8,5 milions que tenim de pressupost, no us en sortireu, és que no. I també necessitem finançament de fora, etc. Però com a mínim així
fet un pressupost equilibrat i podem fer front doncs, a això, podem fer front a les fundacions que depenen de l'Ajuntament en el sentit de que tenen ingressos però allà on no arriben els dèficits els cobreix l'Ajuntament, com pot ser Escoles Bressol, com pot ser la Fundació L'Arpa, que és una fundació cultural, i la Fundació Viladamany. O sigui que estem aportant a aquestes fundacions més de 200.000 euros en algun cas. Per tant, podem fer això, podem tenir un EAS, doncs, que també aportem uns 300.000 euros a l'any, i la cobertura de tots els serveis això, ordinaris, imprescindibles, i que és una competència de l'Ajuntament. Havíem de pujar, havíem de pujar, i sap molt greu perquè, evidentment, quan tot puja i que nosaltres pugem, però havíem de fer-ho, i ho hem fet el més ajustat possible per tal... Inclús algun dia jo pensava, dius, per què hem de pujar l'EA si serà el que crearà més distorsió i més crítica i tal? Però és que l'EA és un servei que no és obligat, per tant, l'hem de pujar. Vull dir, és deficitari i segueix sent-ho, però no perquè rebrem crítiques deixem de pujar-lo, no? Has de fer-ho. Parlant de... Però s'ha d'explicar, jo penso que ho hem de fer, però alhora hem de ser tots exigents amb els serveis que donem. Sempre ho havia dit abans de ser alcaldessa i segueixo dient-ho, però hem de saber on van tots els diners públics i què ens costa. O sigui, que si tenim un pressupost de 8 milions i mig i ens gastem 68.000 euros en la festa major, doncs ho hem de saber, i que ens gastem, si ara en aquests moments som exactament el dia d'avui som 6.864 taradellencs i taradellenques, doncs si ens gastem 68.000 euros a la festa major vol dir que ens gastem 10 euros per persona, doncs sapiguem-ho, però que si els comptes són clars, i nosaltres som de la màxima transparència, per tant ho expliquem i que ningú dubti, o sigui, el que pretenem és que hi hagi aquesta confiança mútua, que és el que aquests, quan em deies que ha canviat també en aquests 4 anys, és molt fonamental això, aquesta confiança, perquè primer la gent desconfiava molt de nosaltres, no es creien el que deien, i a vegades encara et trobes aquest matí firmar un certificat, estic, per què firmo aquest certificat? O perquè aquesta persona no es creu que es pugui fer això i tal, i ho vol tenir per escrit, doncs ja li firmarem, no hi ha cap problema, però que hi hagi confiança mútua és fonamental de cara a l'administració i de cara a l'administració. Parlaves de no? Que és un espai, un equipament deficitari, us sobta que pràcticament doncs, no hi cap més persones, està ple? No, és que qualsevol dia d'aquests haurem de fer llista d'espera, no, s'acaben les places. Per tant, no hi ha solució, no. Aquest dèficit és permanent. Exacte, nosaltres ens havíem partit, se'ns havia dit sempre que a partir d'una determinada ràtio d'abonats, de 1.200 o així, tot sortia, bueno, que s'equilibrava el pressupost, no és així, ja està, no és així. Abans també parlaves d'aquest pressupost que es va aprovar fa unes setmanes de 8,6 milions d'euros. Destaca les inversions que es faran, no? Unes d'aquestes que hem comentat, no? Pel tema del bosc i de la cruïlla de la zona comercial. Quines altres podríem destacar o què en destacaries d'aquest pressupost? D'aquest pressupost, a veure, nosaltres sempre comencem amb un pressupost d'això. L'any passat vam començar de 8.300.000, aquest any de 8.575, i després hem acabat amb 13 milions l'any. Vull dir, per què? Perquè les subvencions, o esperem que l'any que ve doncs, hi hagi més ingressos per part de l'Estat, algú calcula un 20%, tant de bo, doncs tot això anirà a engruixir i poder treballar encara més i fer més inversions. De les que destacaríem, bueno, per un cantó ens va caure el mes de maig el parc d'esports, i el parc d'esports és destacable. Per què? Perquè és una infraestructura, que un equipament en un espai municipal, que era municipal per una concessió administrativa durant 50 anys i que ens l'han tornat abans d'hora, 8 anys abans, i ara hem hagut d'assumir. Per tant, l'any que ve doncs, els 120.000 euros que ja estan previstos per la piscina d'estiu, doncs això és important, perquè aquesta sí que creiem que és un servei que és imprescindible en un poble que pretén i que segueix sent d'interès turístic i que sempre ha tingut estiueig i que segueix tenint-ne, i per tant doncs, que hi hagi una piscina d'estiu, hi ha més de 300 piscines particulars a Taradell, però no tothom pot tenir una piscina i menys amb les circumstàncies actuals, per tant doncs, es tracta d'oferir aquest servei com a refugi climàtic i com a lloc per esbarjo. Aquesta és una de les obres importants de l'any que ve. Quines més tenim? No, les que has dit, si poguéssim fer, però com que no paren d'haver-hi al·legacions i de més, evidentment el que ens falta és la ronda. Però això, nosaltres seguim, o sigui, se segueixen tots els tràmits, l'equip d'urbanisme, amb el regidor al capdavant, el secretari, seguim reunions i de més, i s'ha de fer sí o sí.
però els propietaris doncs estan presentant al·legacions contínuament, doncs, bueno, estan callada, per tant, estan callada per temes de que no hi estan d'acord, no? A veure si aconseguim doncs convèncer-los de que realment s'ha de fer i s'ha de fer tal com estan seguint amb els procediments urbanístics que s'estan plantejant. Parlaves del parc d'esports. A banda de la piscina d'estiu, quina seria quina és l'idea de l'equip de govern per l'espai? Perquè la piscina d'estiu, recordem que només és una part del que és el gran complex que seria el parc d'esports. Encara allò, un plantejament global no el tenim perquè no tenim els diners. Hem demanat més diners amb una altra subvenció. Si ens els donessin, després faria tota aquesta remodelació. Però seria, per un cantó, mantenir el pàdel a partir d'un club de pàdel Taradell, diguem-ho així. Reformar també, aquests dies estem, si dediquem 20.000 euros, però és important reformar les pistes de tennis, perquè creiem que és un esport que sembla que ara estigui de baixa, però que és important, més per un sector de... és un sector de gent que va molt bé, i com més esports hi hagin, millor. I l'altre, dignificar-ho inicialment. Costa trobar subvencions? Sí, es veu que no tinc el poder, sort que tinc alguns regidors que tenen el gran poder de la seducció, com va dir un exalcalde, que no sabria seduir per treure les subvencions. A costa, però n'hem aconseguit més de 4 milions i mig, o sigui que no està malament. L'hem sentit dir moltes vegades que una de les coses que més li preocupa o que més li preocupa és el civisme. S'ha millorat en aquest aspecte o continua preocupant-li? Em segueix amoïnant moltíssim. El civisme, la sensació d'impunitat si fas coses que no estan ben fetes envers el teu espai, envers el teu poble. Ja fa 40 anys en Pere IV sempre deia que el fet de no estimar-te allà on vius fa que no ho cuidis. I ho deia en relació a Barcelona quan ell va tornar de l'exili xilè. A vegades em fa la impressió aquesta, el poble creix molt de pressa i a vegades no és només la gent que ve de fora, és que com veus aquell de tot, aquell que ha nascut, que té tota la vida i que segueix llançant la bossa d'escombraries dins la paperera de davant de casa seva, és que necessitem la gent cívica, esperem tenir aquest any, i posar més multes, jo crec que és l'única manera, vull dir, però necessites proves, perquè si no hi ha proves no pots posar la sanció que ja està tipificada, però sí, és estimar, però és que a vegades dius allò, per què hem d'aixafar les plantes, per què hem de robar un pensament que val 50 cèntims, demaneu-nos el, us el regalarem. Sí, el civisme en general, la bona educació, Taradell encara ens diem bon dia, bona tarda, hola, o què tal, quan ens trobem pel carrer, doncs això que no es perdi, perquè si no ens sentim identificats i no tenim aquest sentiment de pertinença al poble, anem malament. O sigui, hem de mantenir, malgrat créixer, hem de mantenir això i hem de treballar-ho molt i ser molt constants, és com educar canalla, doncs hem de ser molt constants amb aquest coneixement del poble, amb transmetre aquest coneixement, estimar-lo, valorar-lo, i perquè un 10% no faci bé les coses, l'altre 90% no els podem pas castigar, sinó que agraeixo els 90% que ho fan molt bé, però ens continua amoïnant el civisme, ens continua amoïnant que a vegades doncs, hi ha relacions doncs, que abans amb un cop de puny s'arreglaven i ara van més enllà d'un cop de puny, això ens preocupa i lluitem, treballem, no lluitar no, no és la meva expressió, és treballem per evitar-ho. I en temes de seguretat s'ha millorat? Fa uns mesos també es parlava molt d'aquesta problemàtica. A veure, la seguretat, jo durant la campanya ho vaig dir, la seguretat absoluta no existeix. I sempre he posat exemples evidents que no, que pots posar tota la vigilància al món i no tens seguretat absoluta. Per tant, el que es tracta és d'una certa confiança amb l'altre i de molta cooperació i molta col·laboració ciutadana. Realment, si veus una situació molt estranya i que et sorprèn, doncs actua, i actua avisant a qui has d'avisar, però no actuïs pel teu compte, perquè si no, això és una democràcia i això no és un estat autoritari on cadascú s'ha d'agafar la llei pel seu compte, perquè al final acabarem linxant gent que són absolutament que no tenen res a veure, i per tant hi ha la justícia i hem de seguir els canals que estan establerts, però hem d'avisar qui hem d'avisar, i la seguretat, això que et dic, no existeix absolutament. Ens amoïna que hi hagin robatoris, però prenem les mesures que ens permet la llei, vull dir, hi ha càmeres a totes les urbanitzacions, les mirem, avisem els Mossos, fem dobles vigilàncies a les hores més conflictives, com pot ser de 6 a 9 del vespre, perquè és quan hi ha més activitat d'aquesta, potser de lladres. Fem tant com podem i més, i si a algú se li acudeixen més idees, doncs ho farem, sempre i quan, això,
siguin dins d'aquest estricte marc, perquè el que no pot ser és que en grups de WhatsApp, etc., doncs t'atribueixin a vegades és que algun dia m'acribillaran a mi, el sentit de pensar que com que estic mirant, vaig amb el cotxe mirant pels llocs, doncs què fa aquest cotxe mirant, no? Parlem de coses positives, abans comentaves, no, això que Taradell... és positiu, que col·laborin tant és positiu, però... Que Taradell té un índex de recollida selectiva de deixalles, no, del 86%, a més ara s'ha implementat el tema dels xips en els cubells, ha començat en les urbanitzacions, em sembla que properament es farà el que seria la resta del el poble. El nucli urbà, sí. El nucli urbà, quin és l'objectiu de... No, l'objectiu és tenir dades per de cara a l'altre any, o sigui, l'any 25 realment... bonificar en aquell que ho fa molt bé i que pagui més el que ho fa malament, que és el que fa més rebuig, és això. Per tant, inclús aquesta campanya de Nadal, doncs, no sé, ens afegim a l'Associació de Botiguers de Taradell i ells ens regalaran targetes i afegim doncs 40 carrets de la compra, doncs perquè doncs la gent vagi a comprar amb carret i vagi a comprar amb bolcalls propis, amb tàpers, etc., doncs per evitar tants, diguem, rebuig i tantes deixalles que hauríem d'evitar. El que passa és que, clar, tu estàs treballant per això i per un altre cantó tens la gent que està comprant desmesuradament a Amazon i veus una quantitat de cartró que dius, bé, a vegades sembla que estiguis contracorrent, però no ho deixarem. Quina és la sensació que es viu des de l'agrupació de botiguers o des del nucli comercial del municipi? Hi ha preocupació per això, no? Aquestes empreses comercials que comentaves o...? Home, sí, perquè veus que la gent que està a punt de jubilar-se, doncs això, no troben relleu. No troben relleu. O sigui, Taradell en aquests moments l'associació de botiguers tenen més de 60 associats, però els que tiren més són els serveis. Serveis que realment Amazon no et pot fer, que sigui un fisioterapeuta, que sigui una estètica, etc., o una perruqueria. Això, per sort, encara ho podem fer amb les mans i amb el cap, no? Però les botigues, diguem, que venen producte que pots trobar, doncs això, a internet, doncs ho tenen més difícil. Suposo que hauran de treballar amb la dualitat, no? Arriben setmanes intenses a Taradell, la Fira de Santa Llúcia, Nadal, Reis, Tonis, Festa Major d'hivern, com es presenten? Bé, amb molta il·lusió, més que il·lusió, moltes ganes i entusiasme, perquè és un moment de retrobar-se. I com dèiem, això de que ens agrada que la gent que ve a viure a Taradell s'impliqui, doncs, es vagi sentint que pertany a una comunitat, que això és el més important i que, per tant, des de l'administració hem de potenciar, doncs, aquest tipus de festes, aquest tipus d'activitats, doncs potencien això. I si tothom hi participa, doncs realment és fa goig. No hem parlat d'habitatge, Mercè. Hi ha pisos encara o falten pisos tant per tothom a Taradell? Sí, falta pisos per tothom. O sigui, tenim, a veure, tenim sectors que altres pobles no tenen, diguem, acondicionats, doncs que els tenim bé, com són els habitatges tutelats per gent gran, això ho tenim molt bé. Els pisos socials també, perquè hi ha 20 pisos socials, però en canvi encara ens falten pisos de lloguer per gent, diguem, que estan sols i que no tenen aquestes edats, bueno, que no són grans, que no són adults en plenitud, sinó que només són adults. Ens en falten i ens falten perquè la gent no marxi cap a fora. Que la gent jove, les parelles joves no hagin de marxar per falta de trobar un habitatge, doncs això, assequible, no? Sí, ens en falten. En canvi, ara hi ha oferta de pisos d'alt standing, sí. Però bé, es tracta de... Jo crec que hi haurà promocions aviat que van compensant, i a més aquests últims 4 anys n'hi ha hagut alguna, els 8 pisos de l'entrada, etc., i s'estan acabant moltes cases que es havien deixat arran de la crisi del 2008, doncs s'estan acabant i per tant això és positiu. Que vingui molta gent a viure a Taradell és positiu, és que s'estan fent bé les coses, és que Taradell és un dels llocs escollits per viure-hi? No sé, l'altre dia em llegia un llibre i en Miquel Macià, que és un periodista de Vic, ja fa molts anys, més de 20 anys, deia que tothom que coneixés Taradell se n'enamoraria i aniria a viure. Dic, només faltaria, que pensava, no?
realment és un lloc privilegiat. És un lloc privilegiat perquè ara que està tan de moda això del 330, 300, que és que la natura entri en els pobles i que tu tinguis tres arbres des de casa, que tinguis un parc a 30 metres i que tinguis 300 arbres, no sé, al bosc i així, això ho complim plenament, Taradell. El bosc entra dins el nucli urbà, és un nucli força endreçat, és perfecte, no trobo mai cap de perfecte, però és això, i té una gent molt activa i per tant, ara que creix indiscriminadament, no. O sigui, per sort no ha crescut com el Pla d'Ordenació Urbana Municipal del 2010 preveia. No ha crescut tant, ni molt menys, perquè el que no podem consentir és que es converteixi en un poble dormitori. Vull dir, això no. Per tant, sempre diem el mateix, el que necessitaríem a Taradell també, i per això s'està intentant ampliar el polígon del Vivet, és que hi hagi treball digne i treball, diguem, potent. I el que caldria és que algú d'aquests, tenim grans empresaris i grans emprenedors que viuen a Taradell, doncs que s'impliquessin més en el sentit aquest, no? De que fessin inversions, sempre assumiu, i tecnològiques o així a Taradell, perquè realment ens convindria. És molt dur que la gent, doncs això, siguis un bon, molt bon la teva professió i sempre hagis de marxar a fora, no? I a Taradell, doncs, es quedin aquests serveis, etc, i no hi hagi gaire treball, diguem, per una majoria, no? Després seria millor això, i que hi hagués un cert equilibri, no pot créixer indiscriminadament, no. Hi ha d'haver un cert equilibri. Mercè, per últim, un desig pel 2024. A veure, no som el 22 de desembre, però jo sempre desitjo salut, és que de veritat. Potser és que ja arribem a una certa edat i et comences a trobar gent que ha caigut, que salut, molta salut i molta alegria, perquè i menys fúria, aquesta fúria que a vegades tenim, aquesta mena de menys i una mica més d'alegria i molta, molta salut, i això, que ens entenguem una mica més tots i totes. Moltes gràcies, Mercè Cabanes, alcaldessa de Taradell. Fins aquí aquesta entrevista, i anem uns moments a publicitat i continuem amb una nova entrevista aquí a l'Angle Obert. Reprenem el fil del programa, de Taradell ens anem cap al Lluçanès, parlarem de Sant Martí d'Albars. Ramon Pedrós, bona nit. Bona nit. Els alcaldes de pobles petits els veiem de tant en tant a la tele, però s'ha de dir que vostè ha sortit molt. N'està fart que els mitjans de comunicació el truquin, el truquem per la sequera i l'aigua? No, t'hi acostumes. El primer sí que et sobta i el segon també, però a partir del tercer cap problema. Contents d'atendre tothom. Amb aquest tema deu tenir una sensació terrible d'estar al capdavant d'una llista negra, no? Bueno, la llista negra hi érem el mes de març, el que passa que no ens havien separat el consum ramader, ara ens l'han separat i ja no estem a la llista negra. Diria que estem cap per darrere de tot dels que gastem menys. Això és important explicar-ho bé. La gent de Sant Martí d'Albars gasta més aigua del compte o no gasta més aigua del compte? La gent de Sant Martí d'Albars gasta 18 metres cúbics dia, que dividit passant-ho a litres habitant, són uns 200 litres, que està molt bé, donat que ens permeten 230 en fase d'excepcionalitat, que és la que estem ara. Per tant, el problema, ja m'entén, que té el poble, és a dir, quan mirem les dades desorbitades, són aquests usos ramaders, són les granges de porcs. No és un problema, això s'hi troben molts pobles com nosaltres. Si són pocs habitants i tenim molta ramaderia i algunes indústries importants, el consum és elevat. Amb això hi ha qui fa un discurs fàcil, de seguida anar a criticar. Vostè ha estat entremig, no? Ni una cosa ni l'altra. Per què? Clar, nosaltres venim de l'activitat ramadera secularment, per tant, el bestiar sempre hi ha sigut i no podem anar contra el bestiar. Sí que estic una mica enfadat, entre cometes, perquè, clar, si divideixes tot el volum de litres per 140 habitants que som, 80 que es consideren d'estacionalitat, clar, se't multiplica el consum humà, però és que això no és cert, és estadística.
I llavors és activitat econòmica important pel poble, però no només pel poble. Bueno, és activitat important, molt important, perquè inclús pobles més grans treballen al nostre poble, gent de la comarca d'Osona i del Berguedà treballen al nostre poble, dona vida, fa que creixi la població. És important aquesta activitat. I llavors vostè s'ha trobat una mica entre l'espàs i la paret, no? Entre el que diuen les dades, entre el que diu la Generalitat i també entre el que són els seus veïns i veïnes, jo, i que ha de defensar. Jo simplement em limito a explicar les dades tal com són, i els veïns i veïnes suposo que si m'han anat seguint les respostes suposo que estan satisfets amb el que explico. Vostès tenen marge per dir a les granges quanta aigua poden o no poden gastar? És a dir, davant d'aquesta situació, què pot fer un ajuntament com el de Sant Martí d'Albars? Doncs trucar a cada ramader i dir-li que intenti gastar el menys possible, difícil, perquè un porc no li pot dir que begui menys. Això sembla de riure, però és que és així. Doncs això, trucar als ramaders, trucar als industrials, trucar als que tenen serveis i un WhatsApp que tenim de tot el poble, dir, si us plau, no gasteu aigua. I ha funcionat? És a dir, això vostè ho ha posat en pràctica? Sí, ha servit, s'ha notat, una mica almenys? S'ha notat i ja dic que estem gastant poc, estem equilibrats amb el que demana l'ACA i el Consell Comarcal d'Osona a través d'Aigües d'Osona, que ens subministra una part dels pous de Vilaseca. Li fa por que arribin sancions? És un tema amb el que pensa? Jo crec que l'ACA tindrà sentit comú. Si som 140 habitants, 140 exactament, tenim molta ramaderia, alimentem les ciutats, donem feina, crec que tindran sentit comú. A banda de parlar això amb ramaders, amb industrials, amb els veïns també, poden fer altres coses els ajuntaments. Ens consta que estan intentant, per exemple, recuperar algun pou. És el cas del de la Blava, per exemple. Això pot ser una empenta important o acabarà sent una aportació mínima? Això serà una aportació de 6 metres cúbics al dia. És important, no t'ho aixuga tot, però déu-n'hi-do. El que estic una mica molest és que hem anat tan ràpid que estem fora de subvenció per haver anat tan ràpid. Això ho he demanat a l'ACA, li sembla un xista. O sigui, si haguéssim anat lents, tindríem subvenció, perquè això ha valgut 7.000 euros. O sigui, 7.000 euros no és gaire, però sí que és el detall, no? Et diuen ve ràpid i no t'ho donen. I llavors, en quin punt estan? És a dir, vostès tenen el projecte, què ha de passar a partir d'ara perquè això sigui... S'ha d'analitzar, que això és un mica lent, i posar la xarxa. Però t'ho dic, que estem fora de subvenció de mirar el cabal d'aquest pou. Vam anar massa ràpid. És absurd, és el món al revés. S'hi troben sovint? Molesta això, ajuntaments com el seu? Sí, molesta bastant. Per exemple, la depuradora la vam finançar l'Ajuntament, la meitat, aquests diners ens els tornaran, però clar, fa 2 anys que vam estrenar la depuradora. Són 110.000 euros que els esperem. Ens ho tornarà l'ACA, esperem algun dia. I parlant de depuradora, l'altra, la que tenen previst fer conjuntament, també està el projecte a l'espera de diners. No? Aquesta depuradora ens l'ha assumit l'ACA i esperem que ens la faci. De fet, està programada, val molts diners, 600.000 euros, i això esperem que ens ho paguin, i jo confio en ells, jo confio en les administracions superiors. És de les obres importants d'aquest mandat o tampoc la preveuen tirar endavant durant aquests 4 anys? Sí, és de les importants, és aquesta, és important, i les plaques solars a la pista esportiva, que vam estrenar una pista esportiva, el que és la coberta de fusta molt xula, aquest últim mandat. I d'obres en van fent. Són aquestes que nosaltres en diem a vegades petites, no? Posar un contenidor d'oli, millorar uns llums, per exemple, també solars, el manteniment de camins, que a vegades es veu poc, però superimportant als pobles petits. Sí, aquestes coses s'han de fer, perquè, per exemple, un camí 800 metres, que pols, els veïns sempre obrir la finestra, pols per allà, forats, els cotxes no passen, asfaltes 800 metres, val diners, però la gent ho agraeix. Com això, no l'has dit, per la fibra òptica, 60.000 euros. On hem pogut arribar, hem posat wifi, o sigui, tothom té una bona xarxa d'internet. És a dir, ens hem d'imaginar, però més un mandat de manteniment que no pot ser d'un gran projecte estrella, com a tal, allò de dir, ostres... Home, sí, ja t'entenc. El projecte estrella per nosaltres ara mateix és la depuradora nova, però és que a més els col·lectors els farem passar pel camí que va cap a Sant Martí d'Albars, i o sigui que ampliarem un camí i potser farem un carril bicicleta si lograrem fer el clavegueram de la depuradora.
I això depèn de l'ACA? Diguem, ara la pilota és a la seva teulada, Ramon? L'ACA et finança la depuradora, però no et finança el clavegram. El clavegram el pagarem nosaltres, la finançació que aconseguim, i això serà molt xulo. O sigui, ampliarem un camí que és estret, que els cotxes s'han d'apartar, amb un carril bici, perquè això tindrà la claveguera. O sigui, està bastant ben pensat. Deia, això serà molt xulo. Està bé que parli així del seu poble, perquè ens fixàvem també demogràficament. Sant Martí està creixent. Estan al voltant d'uns 140 empadronats, no em voldria equivocar. És notícia perquè normalment els pobles petits el que expliquem és que hi ha el fenomen del despoblament. Sí, sí, Sant Martí està en un lloc molt estratègic, al mig del Lluçanès, hi ha la C62 que connecta perfectament, i sí, és curiós, el 2021 érem 107 persones, vam pujar un 12% fins a 119 el 2022, i ara mateix, a data d'avui, som 141 persones, que representa 32% respecte a fa dos anys. És bastant curiós, la veritat. I hi ha secret? Què hem fet? Bueno, més que secret, el que dèiem, no? Ha vingut gent a treballar per, en una granja, t'omplen una casa, són 4 o 5 persones, si això et passa amb 5 cases, 5 per 5, 25, més algú més que s'empadroni, te'n vas a 34 persones més, que és el que ha passat. Quin perfil té la gent que s'instal·la ara a Sant Martí? D'on venen? Tenim gent des de jubilats, que estaven en algun altre poble, que s'han instal·lat i s'han empadronat, que això és també dona imatge de la qualitat de vida dels pobles de Lluçanès, i gent jove amb canalla petita per treballar. Però vostès tenen la tendència de dir que el Lluçanès s'envelleix en aquest sentit? Cada poble té la seva particularitat. En el nostre cas és així, no ens està passant. Quin percentatge de mèrit hi té l'Ajuntament en aquest fenomen? Què diria que estan fent bé vostès? Bueno, l'Ajuntament això ha posat fibra òptica, estem arreglant camins, som un poble molt dinàmic, mantenim les festes, o sigui, avui ho pensava, estem fent 5 celebracions amb gran àpat, que no tots els pobles fan 5 celebracions amb gran àpat, que vol dir un àpat per 100 persones, dinar o sopar, i això a la gent també li agrada. La gent nova diu, hosti, que actius que sou. Això crec que ajuda. I al setembre estrenaven una festa de l'esport. Com va anar això? Bueno, aquesta festa de l'esport s'ha revaloritzat, però fa anys que es fa, eh? Passa que sí que hi hem posat un espectacle al final, amb la pista nova fem partits de futbol que no es feien, l'hem reactivat. I el cap de setmana passat també ens hi fixàvem tot preparant l'entrevista, es van avançar la marató de TV3, també activitats, i han fet la recaptació. Sí, la marató fa uns 13 anys que es fa, i és una festa que a vegades penses que no tindrà seguiment, perquè vulguis o no la gent aporta, i sí que un poble tan petit que de mitjana hagin sortit 16,6 euros per habitant que han donat a la marató, busca per Osona, Ripollès i Lluçanès i veiem quin poble trobes. En alguna de les respostes que ens ha donat fins ara ens deia que estan comunicats tot el veïnat amb grup de WhatsApp. Com funciona? És un grup de seguretat. Si veiem gent sospitosa que pugui robar, allà va la matrícula. Si veiem una vaca pel mig del camí, la carretera també va allà. Si hem de dir que no es consumeix aigua, desproporcionadament també va allà. Va molt bé, és un grup de seguretat, no és un grup de debat. És un grup de seguretat, però sí. Impulsat des del mateix ajuntament o va néixer no, més dels veïns? No, va néixer a través d'una altra persona del poble, i és una bona idea. L'alcalde seria capaç d'explicar-nos ràpid la història de la Vila Romana del Collet de les Moles? Sí, doncs la Vila Romana Collet de les Moles va començar un dia a caminar, vam trobar una peça molt rara, una totxana, però no era una totxana normal, feia una curva. I amb l'Àngel Pujols, que és arqueòleg d'Oristà, que porta tot el tema a Puigciutat, li vam ensenyar i va dir, això és romà, com que és romà? Sí, sí, va resultar ser una peça de teulada d'una vila imperial romana del segle 1-2-3 després de Crist. I què en saben fins ara d'aquesta vila que hi havia hagut al seu municipi? Sabem que és una vila que ocupava 6 hectàrees, que és molt, amb diferents estaments, segurament pels esclaus, dipòsits, sitges, forns, la casa senyorial, entre cometes, o imperial. Segurament hi havia termes, hem trobat alguna totxana sospitosa que n'hi haguessin, i va des del segle I fins al segle VII després de Crist, o sigui, 700 anys d'una vila romana al mig de Lluçanès. El coneixement fins ara, malgrat en sap coses, ho ha demostrat, és parcial i han d'haver més excavacions, entenem.
Clar, això és propietat privada i sí que tenim molt bona sintonia amb la família que és propietat d'aquest camp, però això ens ha d'ajudar la Generalitat i la Diputació de Barcelona en finançament, perquè una campanya val molts diners. I clar, un ajuntament petit com el nostre, recursos no té per fer-ho tot. Però pot acabar sent un gran atractiu pel poble? Creiem, pel que ens diuen els estudiosos, pel poble i pel Lluçanès. Estem parlant d'una vila romana a mig d'un camp, que per aquí Vic n'hi ha alguna, però es veu que ha quedat molt difós entre edificis, i al mig d'un camp no la trobes per Osona i Lluçanès, i pot ser un atractiu tant pel poble com per la comarca. I per l'alcalde és dels projectes que deu ser un carmel, no?, de cop i volta. I a més s'hi va trobar vostè aquesta totxana. Sí, deu ser una satisfacció, sí, no?, que emergeixin projectes com aquest sense esperar-los. Sí, la veritat és que no sols trobar una vila romana caminant per una margera, va anar així. Sí, és un atractiu, però clar, ho hem d'encaixar que amb diners que ens arribin, i ens agradaria tenir una sala d'exposicions amb plafons, com la que hi ha a Ullastret, a l'Empordà, que acaba amb un audiovisual que et situa. Això ens agradaria, però clar, és un projecte a mig terme. Ara parlava de pressupost. Per fer-nos en una idea, l'Ajuntament de Sant Martí del Bas, de quan és el pressupost anual? Comencem sempre molt baixos, perquè no incorporem les subvencions, amb 327.000 euros aquest any, i quasi bé el doblem a final d'any. O sigui que ens anem a uns 580.000 euros passats 12 mesos. Ara que hem aprovat impostos, ordenances, taxes, han sigut conservadors o hi ha hagut a pujar? Això també és de... per dir, home, com ho fan aquests? No hem apujat cap impost. Només hem posat una tarifa per les bicicletes, o sigui, fem una activitat de bicicletes i l'hem posat, hem augmentat 5 euros o més. De 15 a 20 euros. Per cobrir segurament el propi servei. No, és deficitari, però com que ens ve un 10% de la població a fer bicicletes, doncs considerem que encara que sigui deficitari i ho paguem. La carretera de la Blava, la C62, ara també fa goig. És una obra, la va pagar la Diputació. Sí, sí. Vostè quan hi passa també deu estar content. La C62 la va pagar la Generalitat, per això estava pensant, eh? La de la Blava la va pagar la Diputació. Sí, sí, ara anar a Sant Martí del Bas és un moment. És que em feies pensar qui l'havia pagat. C62, Generalitat... Bueno, i C62 ens queda pendent la variant de Sagàs. Li vam demanar, de fet, amb sí, el president del sí, Consorci, sí. Jordi Bruc, quan va venir, ens va dir que havien de començar les obres aviat, però de moment no hi ha... Jo crec que començaran. Com deia això, que l'ACA també ens farà la depuradora que ens falta als dos nuclis, jo crec que la faran. Venim també de l'any 2022, vostès aprovaven el seu primer pla d'ordenació urbanística municipal, sí. Van batallar-hi fort, quasi bé 20 anys. Sí. De què està servint? Per què serveix un pla com aquest per un municipi com Sant Martí? O sigui, sabem on pot augmentar de població, perquè si un inversor vol urbanitzar, sabem on es pot fer, ha de servir per això. El que passa que abans de fer això ens agradaria que propietaris que tenen cases sense arreglar les arreglin i les lloguin. Perquè Sant Martí havia tingut 360 persones de 1860. Clar, on estaven? D'acord que abans la gent tenia més fills, però hi ha moltes cases buides, creiem que primer s'haurien d'arreglar. Però incentivar les persones que tenen cases buides no és fàcil. És una feina que també fa, però, el seu equip de govern. Ja hem posat en contacte propietaris amb gent interessada, però... no és fàcil, és una cosa que hi ha el tema de masoveria urbana per arreglar aquella casa, però això és delicat. I Fumanya, Ramon, hi haurà ampliació de la planta? Pel que ens consta, aquest projecte, amb el tema de rebuig social que va haver-hi, no està avançant i és tot el que sé. Va haver d'entomar aquest tema en el seu primer mandat. És dels maldecaps grossos quan pensa en els 4 anys passats? No, mal de caps no, perquè si et fiques en aquest sideral d'un ajuntament, saps que et tocarà de tot, no? Des de manifestacions, des d'ampliacions que no agraden, però si no t'agrada no t'hi fiquis. A mi tampoc és que m'agradi que tinguem problemes amb el veïnat o manifestacions, però si estàs allà ho has de defensar. Però va tenir una arrencada plàcida entre les circumstàncies globals, la pandèmia, per exemple, i llavors petits projectes que va haver d'entomar o liderar vostè, no va ser un aterratge a l'Ajuntament còmode. Ara mirat en perspectiva, realment no va ser còmode, no?
Va tenir dubtes de tornar-se a presentar a les eleccions passades o ho tenia coll avall, que repetiria? Tenia molt clar que repetiria perquè, com diu el nostre lema, no?, de la campanya electoral, estimem Sant Martí de Barç. És que si no l'estimes, no t'hi fiques. S'ho passa bé fent d'alcalde? És distret. És distret. I amb l'exalcalde Ramon R. hi manté el contacte? Sí, mare de Déu, sí, sí. La Marató va venir a fer el primer plat i segon, i hi ha cosetes de l'aigua, també les hem comentat amb ell, i molt bé, molt bé. A part, l'Ajuntament estan tranquils, ara són 5 regidors de Junts, fàcil, no? Sempre havíem estat tranquils, perquè el regidor de l'oposició també ens ho votava tot a favor. O sigui, oposició real mai n'hem tingut. I el Consorci del Lluçanès, la comarca del Lluçanès, el va agafar per sorpresa vostè la Constitució la primavera passada o no? Jo dic que no. Diria que no. Jo t'he dit que no em va agafar per sorpresa. Era evident que s'havia de solucionar tot el tema. No podia ser que hagués guanyat el sí, però que s'estava fent que hagués guanyat el no. Això havia de sortir d'algun lloc o altre. I si una cosa la pressiones, acaba sortint. I jo crec que va sortir bé. I aquesta fórmula, aquesta mancomunitat que ara s'està vestint amb la redacció dels estatuts, li agrada a vostè? Sí, ens estem trobant còmodes, estem perfilant els últims serrells dels estatuts i creiem que tirarà endavant. A més, el Lluçanès sempre ha sigut una terra, si llegim llibres del Josep Pla, que havia fet guies, com que surt d'una etapa dels carlins, de derrota, doncs no, tirem la comarca endavant amb un cap molt alt i orgullosos d'una nova comarca. Quina sintonia política hi ha ara, el Lluçanès? Hi ha bona sintonia política. Actualment hi ha bona sintonia. Tant Esquerra com Junts com els independents estem bé. I per què em diu això d'actualment? Abans no n'hi havia, o n'hi havia menys? Bueno, no és que hi hagués mala sintonia, és que hi havia diferents velocitats amb el tema de la comarca. Per això va passar el que va passar a les eleccions de fa 4 anys al Consorci, que uns volíem anar molt ràpid i altres no tan ràpid. I va haver-hi una divisió, però per això, el tema comarcal. Aquest cop ha estat molt més plàcida, tant la Constitució com la tria de la direcció. Sí, perquè tenim la comarca, d'acord que hi ha el Consorci, volem que tots anem avançant i esperem, com deien alguns companys nostres, alcaldes i alcaldesses, que s'hi puguin afegir els altres. Vostè vol una comarca sencera, no amb els 8 municipis. És que això, tampoc ens hem de rascar les vestidures de ser 8, perquè la Baronia de Lluçanès ja no eren els pobles que hi ha actualment. La Sotsvegueria tampoc. Per exemple, ara podríem dir, i per què no reclamem Salselles i Santa Eugènia de Relat, que és a Avinyó? Salselles és a Borredà. Som 8 i endavant. Ramon, arribem al final de l'entrevista, però no vull acabar sense parlar del Twitter de l'Ajuntament de Sant Martí del Bas i les xarxes socials. Van com un tro, els fan servir molt. Bueno, ens agrada comunicar, pensem que la comunicació és bàsica, i entre jo i una regidora, que és la que fa el tema de comunicacions, doncs ho portem tot. I la gestió de l'alcalde mateix, per tant. Sí, bueno, sí. Fa les fotos i això, i el text, sí. I amb si li sortirà algun compte fake que els criticarà. S'hi han trobat o no, en algun cas? Bueno, algú fa algun comentari, per exemple, ser el poble més independentista de Catalunya no agrada. Els mitjans de comunicació, Ramon, ens va bé, perquè així estem molt al cas del que fan i ens ajuda a seguir l'actualitat dels pobles petits. Ja, per això ho fem, per això el tenim molt actiu i que la gent se'l pugui mirar. Gràcies per haver vingut avui a l'Angle Obert. Segur que ens tornarem a veure. Queden 3 anys llargs encara de mandat. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Doncs deixem aquí el programa d'avui. A la primera part hem parlat de Taradell. La setmana que ve, si no hi ha res de nou, serà el torn de Roda, de Ter, i parlarem també de Sora. Gràcies per seguir-nos. Bona nit.